Sant Cugat comptarà amb l'Aquiles 2, un robot modular i adaptable que disposa de 4 rodes, un braç retràctil i 3 càmeres a 360 graus amb visió nocturna i funciona amb bateries elèctriques que el doten d'una autonomia d'unes 4 hores. L'objectiu és ajudar a cobrir més extensió de territori i arribar a zones de difícil accés amb patrullatge de vigilància policial i també minimitzar el risc personal dels agents. L'Ajuntament i l'empresa santcugatenca Gutmar han presentat el projecte amb una prova pilot que s'implementarà a Vall d'Oreix. Està especialitzat tant a fer tasques de vigilància com per minimitzar el risc de les persones. Permet actuar en lloc d'un mosso o un policia, doncs que pot pujar, baixar escales, agafar paquets sospitosos, desactivar un explosiu i fer tasques de seguretat. És complicat patrullar per Sant Cugat perquè orogràficament és una ciutat complexa, però com que la volem segura, doncs continuarem aplicant aquesta tipus d'estratègia. En principi, doncs, evidentment, reivindicar més efectius, però és incrementar l'activitat i la presència policial gràcies a aquesta coordinació entre Mossos i policia local. I avui toca parlar de tecnologia. Durant aquesta prova pilot s'hauran d'acabar de configurar les funcionalitats del robot segons les necessitats del territori. De moment funciona de manera remota, tot i que la intenció és que en un futur ho faci autònomament, amb sensors o amb tecnologia GPS.